Les ciutats invisibles són aquells barris, aquelles ciutats, aquelles àrees metropolitanes del nostre país que existeixen, en les quals hi viu moltíssima gent, però que en canvi em sembla que no les tinguem presents. Hi passem, hi vivim, però en canvi és com si no existissin. Solen ser, diguéssim, realitats urbanes en les quals la llengua castellana hi és molt present, però també hi és present la llengua catalana. Per tant, no és un problema de l'arroixisme, no és un problema de dualitat, diguéssim, de comunitats lingüístiques, sinó senzillament és una qüestió doncs, de que segons quins barris, segons quins indrets del nostre país, sembla que visquin en un món paral·lel. A Cornellà, a Sant Ildefons, coincidint amb els dies que hi havia cassolades abans de la consulta del 9N, agafaves RAC1, per exemple, i totes les connexions que fèiem un programa informatiu en directe era Catalunya sencera està picant les cassoles pel dret a decidir. I a Cornellà, a Sant Ildefons de Cornellà, ni una cassola sonava. Aquella nit a les 10 de la nit el silenci era absolut. No? Tampoc és que estigui ple de banderes espanyoles, perquè no és a dir, no és aquí una qüestió de racisme. Està ple molt sovint els balcons d'aquestes ciutats invisibles, el que estan plens és de roba estesa. Per tant, aquí els mitjans invisibilitzen i no expliquen una part del país. L'imaginari que ha creat TV3 a partir fins i tot de sèries i de programes d'aquests que van a descobrir l'indret més curiós i més petit del país, no hem fet mai una sèrie que expliqués doncs, com és un barri de Santa Coloma de Gramenet. S'ha posat molt en valor no diré la Catalunya rural, però sí, diguéssim, quan parlem aquí del territori, que és un concepte, diguéssim, molt català i molt popular, fins i tot comunicativament, el territori, què vol dir que parlem de territori? El territori es parla doncs, de la Catalunya que no és ciutat, no? I s'ha invisibilitzat molt la ciutat, potser també, diguéssim, per la macrocefàlia que significava Barcelona ciutat, no? Equiparar ciutat invisible al nostre país amb banlieue francesa és molt fàcil, però seria un error. Així com les banlieue sí que són un territori completament desestructurat, les nostres ciutats invisibles no han arribat a aquest extrem encara. Perquè arribessin a ser banlieues haurien de passar algunes coses que per sort encara aquí no han passat, però que podrien passar. Si no ha esclatat, en bona mesura és gràcies a un factor que és molt característic de les nostres ciutats invisibles, que és el teixit social, un teixit social molt important. Les ciutats invisibles no són Santa Coloma de Gramenet, no és Sant Adrià del Besòs, que ho són, no és Badia del Vallès, que ho són, sinó que també és Salt, que també són els barris de Ponent de Tarragona, que també és Santa Margarida de Montbui, doncs és una de les, no diré que dels descobriments, però sí, diguéssim, de les preses de consciència que m'ha permès aquest recorregut.